en l'últim vídeo vam parlar de la forma negativa del verb to be, que és aquesta, I am not, o també I'm not, o també you are not, you're not, you aren't. I el que farem avui és parlar de la forma interrogativa. Llavors, per acabar de fer-ho bé, anem a fer, per exemple, anem a posar que tot això d'aquí és la forma negativa, incloïm el not, i anem a fer ara la forma interrogativa. Anem a fer-ho una mica millor. Una mica millor. Perfecte. Doncs l'anglès és una llengua en què normalment per fer les interrogatives, per fer les frases, per fer preguntes, es canvia l'ordre del subjecte i del verb. És a dir, que aquí tenim el subjecte i tenim el verb, I am, i en una pregunta el que farem és dir a l'inrevés. Am I? Comencem llavors amb el singular. Si en l'afirmativa és you are, en la pregunta serà are you? I sí, si seguim la mateixa regla, he is, doncs seria is he. I she is seria is she. I it is seria is it. Ho és. Ho soc jo? Ho ets tu? O estàs tu? Ho és ell? Ho és ella? Ho és? Allò, recordem, sovint intraduïble. He agafat els exemples d'aquí, però m'imagino que heu vist que és simplement per no haver d'anar fins aquí i recuperar-los, sinó fer aquests zooms que maregen una mica. Anem al plural, fem memòria. Si l'afirmativa era we are, nosaltres som o nosaltres estem, aquí serà? Exacte. Are we? Nosaltres. Si és amb vosaltres, l'afirmativa era you are. Per tant, la pregunta és are you? I finalment, quan ens referim a ells o a elles, diríem they are. Per tant, la pregunta seria are they? Vejam com ho podríem posar això en pràctica. Si volem dir, per exemple, estan a casa? Estan a casa. Molt bé. A casa, en anglès, es diu at home. Ens falta el estan i ens falta que, com que és una pregunta, doncs recordar-ho, Molt bé, doncs recordem que primer hem de dir qui estan a casa. I són ells o elles. They. They are at home. Però hem dit, no, compte, que en les preguntes fem el canvi d'ordre. On hi havia el subjecte, ara hi haurà el verb. Per tant, they are at home. En pregunta és are they at home? No podríem dir simplement are at home, estan a casa, no? Perquè recordem que ho vam dir des del primer dia, que totes les oracions han de tenir un subjecte. So, are they at home? Estan a casa? Ells? Are they at home? Estan a casa elles? Are they at home? No canvia. Fem un altre exemple. Ets el meu amic? Molt bé. Doncs
Doncs això seria de la següent manera. Primer, el meu amic és my friend. Posem la interrogativa. El meu amic, my friend. Llavors, ets tu, el meu amic. You are my friend. Però alguns de vosaltres ja ho esteu pensant, si no ho he fet abans, que no puc dir you are my friend perquè és una pregunta. Haig de fer-ho a l'inrevés. Are you my friend? Un altre exemple. Podríem dir, per exemple, si ell és un metge. És una pregunta. Ell és metge? Ell és metge? I la resposta seria... Metge en anglès es diu a doctor. I llavors aquí, com sempre, a l'inrevés. Is he a doctor? Is he a doctor? Amb això queda bastant cobert el verb ser o estar. És un verb que és molt important, no només perquè és el primer que normalment la gent aprenem quan fem anglès, sinó perquè amb aquest verb podem construir. Hem de pensar que l'anglès moltes vegades utilitza verbs que són com peces de Lego. Algunes peces de Lego poden anar soltes, però d'altres necessiten altres peces per poder-se formar. Doncs bé, us heu de creure que el verb ser o estar, el verb ser o estar, és una mica com una d'aquelles peces de Lego, i qui diu Lego diu Tente o diu qualsevol altra joguina, no vull fer publicitat, és una d'aquelles que ens permet formar, veieu? Aquest seria el verb to be, ens permet formar altres peces més complexes. Si no tenim el verb to be, aquest d'aquí, per exemple, aniria encaixat d'aquesta manera. Si no tenim el verb to be, no podrem encaixar peces, i aquestes peces normalment són coses que necessitarem per poder-nos expressar millor. I clar, llavors quedarà un anglès bastant rovellat, bastant limitadet. I no volem això. Per tant, no ens ha de fer cap mena de mandra d'aprendre'ns el verb to be i dominar-lo.